Benvinguts a un nou videotutorial. Avui veurem les presentacions de Google. Per anar, com sempre, a la part superior de la dreta i cliquem a diapositives. Un cop s'obre la nova pestanya, apretem a més i crearem el nou document. No deixa de ser el mateix que el PowerPoint. A la part de la dreta tenim els diferents temes. Clicant, podem variar el disseny de les diapositives. El disseny que triem serà per totes elles, tot i que després les podem modificar una a una si volem. Ho veurem un pèl més endavant. Tenim dues zones per afegir text, una al títol i l'altra al subtítol, que ja venen una mica predefinits. Simplement hem d'escriure el text que necessitem i després el modificarem al nostre gust. L'avantatge de les presentacions és que el text el podem moure lliurement com després anirem veient. Si seleccionem el text, tenim el botó més i menys per augmentar el seu tamany, la negreta, la cursiva, eines que també hem vist en el Google Docs. Ara veurem com fer un enllaç. És una cosa que a Google Docs no vam explicar per no fer tan llarg el vídeo, però aquí ho veurem. Cliquem aquesta icona que sembla una cadena, ens demana la URL, l'enllaç, i apliquem. Simplement hem de tenir seleccionat el text i automàticament quedarà ratllat i d'un color diferent. D'aquesta manera, l'usuari, clicant aquí sobre, anirà a la web corresponent. Els requadres de text els podem modificar. Simplement amb el ratolí hem d'apretar, modificar i els podem moure al nostre gust, deixant-los allà on vulguem. Ara inserirem un quadre de text al costat de l'icona del cursor, modificarem el color de text perquè per defecte surt en negre i el fons el tenim en negre i escriurem el que necessitem. Penseu que el requadre s'ha de fer més petit si no ha d'ocupar tot aquest espai al text, perquè si no, no podríem afegir altres coses al seu voltant o simplement ho hauríem d'ordenar com després veurem. Ara el que farem serà inserir una imatge. És el mateix que Google Docs o altres llocs, se'ns obrirà la finestreta, la seleccionarem, podem modificar el seu tamany escalant a l'esquerra i a la dreta, moure la línia vermella que surt és per ajudar-nos en la guia de l'espai de la presentació. Ara adjuntarem una altra imatge i el que farem serà col·locar-les dins la presentació. Per defecte, l'última cosa que creem sempre està a la part superior de la presentació. Ens hauríem d'imaginar tot això com si fossin diferents folis. Comencem pel de baix de tot, que seria el fons, i hem anat afegint folis a sobre. Llavors el que significa és que l'última imatge ens taparà el text. El que hem de fer és botó dret i anar a ordre. Aquí el que seleccionarem és enviar-la al fons. D'aquesta manera quedarà per darrere del nostre text. Com veiem, una de les imatges està per sota i l'altra per sobre. Ara retallarem l'imatge. Apretem a l'icona de retallar imatge, cliquem i el que fa és que podem canviar el seu tamany i llavors moure la imatge per fer l'enquadrament necessari. Fixeu-vos que el que fa, un cop validem, és retallar la imatge en el punt que l'hem deixat. Si apretem a l'icona del costat, el que fa és restablir la imatge, però el tamany important de l'enquadrament que hem fet. És a dir, que en aquest cas l'ha disminuït una miqueta. També, si fem insereix, tenim aquí diferents opcions, imatges, quadre de text, que ja ho hem vist, àudio, vídeo, formes, taules, gràfics, línies, word art. Són diferents opcions per poder afegir a les nostres presentacions. Hem fet inserir una nova diapositiva i ara hem modificat el disseny. Fixeu-vos que si ho fem per la dreta, el disseny queda modificat a totes les diapositives. Ara inserirem una forma. Les formes ens permeten crear formes predeterminades i, a més, girar-les i posar-les una mica al nostre gust. Sempre recordar que per modificar els objectes hem d'utilitzar el ratolí i un cop surten les fletxetes podem modificar el nostre gust. Ara el que farem és inserir un word art. És simplement un text amb l'avantatge de que el podem modificar més lliurement que si poséssim un text normal.
Ara modificarem una diapositiva concreta. Quan apretem el fons, tenim a la part superior diferents possibilitats, entre elles fons, i ens permet canviar el color de fons. Si us fixeu, queda canviat el color de fons i la resta queda amb l'estil que havíem predeterminat, encara que afegim una de nova. Ara anirem amb la segona que hem afegit i anirem a disseny. L'hem modificat i fixeu-vos que automàticament s'ha modificat només aquesta, però en canvi, a les opcions de la dreta hi he fet una modificació a un altre tema i el que he fet és modificar totes les diapositives al nou tema, amb la diferència que la del mig, que havíem modificat només el fons, el segueix mantenint. Dins de disseny ens fa propostes del nostre contingut per poder-lo ordenar d'una manera diferent. A l'apartat de línies ens permet crear diagrames de flux, mapes conceptuals d'una manera molt més àgil. Són dissenys predefinits que ens poden ajudar a ordenar o a mostrar algun concepte fàcilment. Quan inserim una taula, la principal diferència de Google Docs és que aquesta taula és lliure de moviment. Això és un gran avantatge, com diem, a Google Slides o presentacions podem ordenar les coses d'una manera molt més oberta i al nostre gust. Ara posarem transicions a les diapositives. Això és molt útil per donar una mica d'efecte al pas de cada diapositiva. Anem a transició i seleccionem la que volem amb la velocitat que ens vingui de gust. Ho podem fer a totes o a una de concreta. Podem veure una previsualització, fem atura, i si volem fer a totes ho seleccionem i ja estarà totes les transicions creades. Ara apretarem a iniciar la presentació per veure com queda. Apretant amb el ratolí, passarem de diapositiva. O si no, a la part inferior tenim la barra de navegació. Podem tirar endavant i enrere, i fins i tot activar una cosa que es diu punter, que seria per poder fer la presentació i remarcar allò que estem parlant. Un cop estiguem, fem surt i tornem a l'aplicació. Ara farem un repàs de com compartir. Anem a comparteix, ens demana quin nom volem posar-li al treball perquè no n'hem posat cap. Fem desa i aquí, com sempre, posem el correu de la persona indicada. Podem fer editor, recordar desactivar que no pugui canviar la compartició i enviar. Automàticament el tindrem compartit. D'aquesta manera podem fer comentaris, que si apretem a comentaris en una diapositiva, el comentari es farà sobretot a ella. O si no, seleccionant una part del text, podem fer com a Google Docs també. Simplement assignar una zona que volem que revisin o que mirin. Evidentment, anant a la part superior, podem anar al nostre històric de modificacions i recuperar qualsevol d'aquestes, o veure les modificacions que hem anat fent nosaltres i els col·laboradors. Funciona exactament igual que amb l'altra aplicació. I per últim, a l'apartat de fitxer, també tenim les diferents opcions de descàrrega. Dins d'aquestes aplicacions tenim detalls del document. El que ens diu és a on tenim localitzats el document, qui és el propietari i quina és l'última modificació. Tenir en compte que aquest document és un palet diferent a un Google Docs. Per defecte, té un disseny 16:9, estil panoràmic. Aquí a configuració de la pàgina el podem modificar per mides preestablertes, com aquest que és format 4/3, que seria quadrat, personalitzada, en la qual podem modificar les mides de la presentació, i també el format 16:10, no gaire utilitzat, però que també podríem fer servir. Això és tot per avui. Esperem que us hagi agradat. Fins aviat!